continuarem treballant amb força i entusiasme, donant continuïtat a la tasca iniciada ara ja fa més de 12 anys. Donem pas als veritables protagonistes de la vetllada, que no són altres que els empresaris. CEA a la trajectòria empresarial és Perfumeria Julià. Crèdit Andorra amb el projecte Mercat. Pax Systems. És FEDA pel projecte de mobilitat elèctrica. Aquest és un premi d'alçada. Bàsquet Club Andorra. Caldea.